Hola, sóc en Marc Barceló, sóc l'emprenedor que va començar el projecte Volta Motorbikes. Jo sóc Joan Sabata, sóc el responsable d'estratègia i planificació del nou producte. El projecte va començar fa uns 2 anys, unint dos vessants, una que era la meva afició pel món de les motos i l'altra amb una observació que era que el tema que els vehicles elèctrics haurien d'esdevenir el futur. Jo com a enginyer vaig començar tot el desenvolupament i conjuntament amb l'IEDE de l'Institut Europeu de Disseny de Barcelona es va començar un projecte per dissenyar tot el que seria la part exterior de la moto. La marca Barcelona està reconeguda a nivell mundial des del punt de vista del disseny, ja quan en un producte se li posa Barcelona darrere, ja transmet molt de si, sense haver d'explicar res, ja saps més o menys què és el que el producte vol transmetre. La Volta BCN és una moto 100% elèctrica que es pot carregar en 2 hores en qualsevol endoll domèstic de 220 volts. Les bateries de la moto no són extraïbles, pesen uns 35 quilos. Això fa que s'hagi de recarregar amb endolls o bé domèstics o bé de punts de recàrrega al carrer. Cada dia cal dir que les ciutats estan més preparades per tal de poder fer la recàrrega de vehicles elèctrics. Podem veure que a la ciutat de Barcelona hi ha en aquests moments més de 300 punts de recàrrega especialment enfocats a la recàrrega de vehicle elèctric. A més, un dels avantatges també de la moto elèctrica és que és realment silenciosa, el qual això podria ser inclús una contraavantatge pel tema de seguretat dels vianants. Nosaltres el que hem fet per solucionar aquest punt és hem introduït un avisador acústic que per sota de 50 km per hora pugui avisar als peatons que està circulant una moto. L'objectiu de disseny de la moto era aconseguir una moto urbana enfocada a un màxim ventall de públics diferenciat, des d'un públic més dinàmic i esportiu a un públic més casual i més usuari diari. Aquest model ha estat presentat en el Saló Internacional de la Moto a Milà. Tenim ja molts països coberts i a partir de l'any que ve començarem la comercialització. La planta de fabricació en principi serà a Figueres. Les peces majoritàriament els faran proveïdors, un 80% d'aquests proveïdors són de Catalunya. A nivell personal, el tema de les motos és una passió des de fa molts anys que en aquests darrers anys hem intentat juntar amb la nostra vida professional del dia a dia. Volta és una culminació de diversos objectius a nivell de disseny, a nivell personal i a nivell d'afició. Soc enginyer industrial mecànic i realment les motos són una de les meves passions. Poder dedicar el meu temps professionalment a una de les meves passions és una sort i realment queda per davant moltíssima batalla que donar i molta guerra per fer encara.